Després de les retallades que va fer la direcció motivades per la retallada pressupostària de la Generalitat, es torna a obrir al públic la segona planta de l'Hospital Sant Bernabé de Berga i també un dels tres quiròfans que no funcionaven al 100%. Amb l'obertura es volen optimitzar millor els recursos del centre. Unes 344 persones i 131 nens i nenes van rebre aquest Nadal una ajuda en forma d'aliments o regals del Cagatió per part de Càritas Parroquial de Berga. Gràcies als donatius i a diferents vendes de la campanya de Nadal de Càritas, es van recollir 6.755 euros que es podran utilitzar per seguir donant suport a les famílies necessitades. El Berguedà Marc Coma segueix líder de la General a més de 8 minuts del francès Cyril Depré, tot i perdre més d'un minut en l'etapa d'avui on Coma ha fet novè. El pilot avianès diu que l'etapa d'avui ha estat molt dura. La segona planta de l'Hospital Sant Bernabé de Berga ja torna a funcionar després que la direcció del centre decidís tancar-la al setembre de l'any passat pels problemes econòmics que travessa el Departament de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. Ara, dins del nou any pressupostari, la direcció reobre aquest espai i ho fa com a centre de dia, obrint de 8 del matí a les 8 del vespre. També donarà cobertura als pacients que estiguin a l'espera de quedar ingressats o pendents d'alguna intervenció que no necessiti hospitalització. El quiròfan, que també va haver de reduir l'activitat, ja funciona al 100% i ara es dedicarà a atendre especialment les intervencions d'urgències, però també se'n faran d'altres com abans de la retallada. Amb aquestes modificacions es pretén optimitzar molt més els recursos que disposa l'hospital i fer cas a les recomanacions del govern de la Generalitat en la línia de l'austeritat i la retallada de despeses que ara mateix són difícils d'assumir per la sanitat catalana. El director mèdic de l'hospital ha dit en diferents mitjans que aquests canvis s'han consultat als diferents estaments del centre, com per exemple el comitè d'empresa. Càritas de Berga tanca la campanya de Nadal i fa balanç. En total, 344 persones s'han beneficiat del repartiment d'aliments a través de 107 lots que es van distribuir per Nadal. Al mateix temps, 131 nens i nenes van rebre joguines comprades o lliurades directament a Càritas pel Cagatió o als Reis. Des de Càritas Parroquial de Berga s'ha constatat aquest any una major implicació de la gent de cara a les donacions d'aliments dels berguedans i berguedanes a través d'establiments comercials i a les escoles, que van destinar diferents recaptacions a Càritas. Aquests aliments, a més de ser destinats a famílies amb necessitats per la campanya de Nadal, també ajudaran a donar un cop de mà durant algunes setmanes a les persones que demanen ajuda més sovint. Càritas destaca la col·laboració de l'Escola Xarxa de Berga, que va aconseguir recaptar, entre altres, unes 200 joguines per a infants de famílies amb necessitats. Per la col·lecta del Dia de Santa Eulàlia, el berenar solidari, la venda de llantions, el sorteig de Creu Roja i els donatius de les escoles Xarxa i Badruna s'han aconseguit 6.755 euros. Part dels diners ja han estat utilitzats per la campanya de Nadal i la resta serviran per poder ajudar a altres famílies durant unes setmanes. Cal destacar també que a d'altres Càritas parroquials de la nostra comarca, a Bagà, Guardiola, Cercs, Avià, Gironella i Porreig, també s'han organitzat per donar cobertura aquest passat Nadal i han fet el repartiment d'aliments i joguines a famílies amb dificultats econòmiques. Càritas agraeix el suport rebut i la implicació de les famílies berguedanes per haver aconseguit que la campanya solidària hagi estat un èxit. La novena etapa del Dakar que s'ha disputat avui acaba amb Marc Coma entrant a la novena posició. Tot i això, només ho fa gairebé a 2 minuts del francès Cyril Depré, que ha quedat en 7a posició. Tot i la retallada de temps, l'etapa no ha estat dolenta per Marc Coma i confirma el seu lideratge al Dakar. La novena etapa, especial de 235 quilòmetres, ha representat una graella d'arribada molt diferent a l'etapa d'ahir, on Coma va tornar a imposar-se arribant primer.